Vaja, l'has vist i has parlat amb Pipo Serrano, sí. Que, tot i que fa un fred increïble, 3 graus i mitja, aquesta nit a Mata de Pera, se'ns presenta en màniga curta a la ràdio. Sí. A saber per què, però vaja, algun dia potser ja vindrem tirantets. Sí. En tot cas, en Pipo, des que has entrat a Catalunya Ràdio, des que has travessat la porta d'aquest edifici, s'ha fixat en el que feies, i ara ens ho explica. Doncs la cita Murt ha arribat, podríem dir, més aviat que cap dels convidats que fins ara havíem vingut, el que ens alegra molt, perquè vol dir que tenia ganes de passar pel Tot és molt confús. Ha arribat cap a 3:15, només ha demanat una aigüeta, no volia cafetó ni cap altra cosa, ell ja portava un diari, a l'ADN concretament, i hem posat un parany viu. Era, sí, la Mariola, vestida d'un dels seus jerseis. A més, que havia modificat, havia tonejat, perquè li havia tret una part del jersei per veure si la cita no reconeixia. I m'ha renyat una mica, Per què ho has tret, això? Clar. Que queda molt bé. Però se'l tornarà a posar. Sí. Ha vingut molt guapa i molt elegant, tota de negre, excepte la camisa, amb un top blau Oxford i una jaqueteta molt moderna, amb màniga curta, molt senyida i bé, molt divertida en el tall, i amb, jo diria que amb un tall una mica de xandall, de xandall. Oi, amb un cert tall de xandall, però amb una tela diferent, diguéssim, més de punt, potser. De complement, unes ulleres d'aquestes, com deien en castellà, de concha, molt modernetes, amb unes patilles d'un to beige, claretes, i unes arracades aparentment de perles i diamants, molt maques. No li agrada escoltar-se, i això es nota perquè a l'entrevista, especialment en el perfil digital, quan s'ha sentit en aquella entrevista de Lola, ha fet una cara com dient, ai, com li passa a molta gent que no està acostumada, sí, a escoltar-se. Bé, és la mare, podríem dir, que tot fill voldria tenir. Ha col·locat a 4 fills a la seva empresa, el qual està molt i molt bé. A banda, deixem de dir que com a àvia està encantada i gràcies als petits no han de mantenir converses de feina constantment, el que també s'agraeix. Segueix vestint maniquís i passa una mica dels ordinadors. Ara no sabem si els maniquís són made in Spain o són made in Catalonia o a Igualada, no ho sabem. És tossuda, fins i tot pot intentar demostrar-li a qualsevol el contrari perquè és capaç de cosir amb filferro. Tot i que sembla que ho va intentar, va quedar bé, però després m'ha donat la impressió que va dir, bé, abandonem aquesta idea i aquest experiment, que va ser interessant provar-ho, però ja en tenim prou. Com tots els dissenyadors parlen de les darreres desfilades que són una mica les que nosaltres veurem en el futur, però mai ens avancen què veurem. De fet, ha parlat de les cortines, per exemple, que va veure a Chicago, però no ha acabat de descobrir exactament en què la van inspirar. No, segurament potser perquè serà per alguna col·lecció que aviat veurem, però com ja deia, ells mai no ens expliquen què veurem. Els secrets. Sí. Per com explica la seva vida i la seva feina, podríem dir que està encantada, i em dona la impressió que manté una certa innocència i fins i tot et diria un punt de nena, un punt d'esperit de nena, quan explica les seves coses, perquè ho explica d'una forma com molt tendra, com si també li expliqués a una de les seus nets o netes. Hem vist que el Pere encara no ha entès la diferència entre el que seria la roba bona i la roba pija, és normal. De fet, li hauríem potser explicar que la roba bona normalment no ensenya tant la seva marca com fan amb la roba pija, que potser no és tan bona de qualitat, però ensenyen d'una forma important la seva marca. Ja ho aprendrem, Pere, no pateixis. La cita té molt bons amics i amigues, i l'Emma Viladesau també. Té una molt bona amiga, perquè l'ha deixat estupenda, i que té un tipàs impressionant, que és encantadora, que és elegant, que és atractiva. De totes formes, Mas, tu li preguntes si li va cobrar o no, però no li has preguntat el més important. Si li va regalar aquest vestit per si s'ha de tornar a casa. Això ja m'ha semblat que no... I el titular finalment de l'entrevista el posaré jo avui. Ah? Aviat tindrem roba d'home de cita Murt. N'estic convençut pel que he anat deduint d'aquestes coses que ens anava explicant durant la publicitat i durant l'entrevista. S'ha fet el silenci, És que... de moment encara no, eh? De moment encara no. Ni aquest any, ni potser l'any que ve, és una cosa que s'ha de preparar bé. Però com diria algú, todo se andará, no? Però todo se andará. Molt bé. Doncs vinga, mentre tot va andant-se, et donem les gràcies perquè ens hagis acompanyat, cita. Una abraçada, molta sort en tota aquesta feina que has de fer amb el filferro i amb les cortines de Chicago.